Hola, soc Irina, soc de Cullera i faig dibuixos animats. I no dic que soc animadora perquè la gent es pensa que treballo a un hotel. Tot i que vaig fer la carrera de periodisme, després vaig fer un cicle formatiu i un màster en animació 2D. I ara estic treballant en una pel·lícula d'animació per adults. Quan era menuda, la primera pel·li que vaig veure al cinema va ser Tarzan. I no sé com, perquè aleshores hi havia cintes de vídeo, però vaig trobar el making of de la pel·lícula. I des d'aleshores me la vaig posar en bucle i vaig flipar perquè darrere de l'animació hi havia persones treballant. Aleshores vaig dir, jo vull fer això. Jo crec que el que més m'agrada del món de l'animació és poder donar-li vida als personatges que crees. Professionalment jo crec que el que més m'agradaria és poder fer un curt i poder presentar-lo a festivals. L'animació és una cosa que requereix moltíssima paciència i és cert que durant els plànols que fas reps moltíssims retakes. Un retake és un llistat de correccions que té el teu plànol quan encara no està acabat. Aleshores has de tindre moltíssima paciència per haver de corregir-los. A una persona que volguera dedicar-se al món de l'animació crec que li diria que treballa molt tots els dies i que dibuixa tots els dies.